Un espai per a dones on compartir experiències des d'un punt de vista de gènere. Així es presenta la 13a trobada de dones que s'ha realitzat al Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa, on des de l'Ajuntament s'ha recordat que encara hi ha molt per defensar en termes d'igualtat. Només cal veure el nombre de dones assassinades en mans de les seves parelles i exparelles, l'última víctima a la nostra comarca Esplugues de Llobregat abans d'ahir, que vull aprofitar per també enviar des d'aquí, des de la trobada de dones, un condol a la família i als familiars, però sobretot el que vull dir avui ben alt és que ens volem vives i ni una menys. En tots aquests programes, realities, veiem que hi ha una imatge molt contínua, no? Molt similar de què vol dir ser una choni. És una representació, òbviament, negativa i se'ns convida com a espectadors a jutjar-les, és a dir, se'ns convida a situar-nos en una posició de superioritat. Amb la conversa inicial Totes Chonis, la representació als mitjans de les joves de classes populars, dinamitzada per la periodista de BTV Marta Casals, les ponents Mercè Oliva i Marta Selva han realitzat tot un recorregut entorn al concepte choni i de com els mitjans de comunicació sovint reforcen aquest estereotip que moltes vegades s'associa a les dones de classe obrera i que és un arquetip difícil de trencar. Aquest estereotip de la choni el que fa és estigmatitzar les joves de classes populars, de classe obrera, perquè al final sembla que és una identitat a partir de la qual s'han de definir, no? Ja sigui per dir jo no sóc una choni, o al contrari, agafa aquesta etiqueta, apropiar-se-la i intentar donar un valor positiu. Aquest arquetip es posa sobre l'experiència real d'aquestes noies, de tal manera que aquesta experiència real passa desapercebuda, no la coneixem i d'alguna forma deixa lliure i deixa sense penalitzar el per què moltes noies dins dels àmbits doncs, dels polígons, de les perifèries urbanes, estan en una situació de vulnerabilitat econòmica, cultural i social. Tot seguit, les prop de 150 assistents han pogut compartir emocions i punts de vista en els 4 tallers simultanis que han servit per generar vincles entre les dones del Prat. Se ha hablado de cosas interesantes, como el maltrato y cosas interesantes. Me ha gustado. El que més m'ha sorprès, la diferència de classes socials dintre de la sociologia de cara a les dones. O sigui, encara són de diferents classes socials. O sigui, el feedback era molt positiu, no? O sigui, tothom, bueno, havíem connectat doncs, amb l'emoció, ens havíem portat alguna cosa, o sigui, ens havíem adonat d'alguna cosa. Hemos entrado todas ahí, todas serias, no hablamos, y hemos salido todas riendo, haciendo amistad, hablando unas con otras, así. Molt interessant. Una trobada que s'ha convertit en un espai físic i simbòlic on intercanviar coneixements i valors entorn la figura de la dona.